Ara sí? Sí. Bé, doncs, moltes gràcies. Estic molt content de poder col·laborar aquí en aquesta jornada i, sobretot, tenint en compte qui m'ho ha demanat, no? Perquè realment la gent del CREAMAT estan fent moltes coses i molt ben fetes. Bé, d'acord, doncs, a veure, avui no vinc a explicar GeoGebra. O sigui, l'idea no és explicar què és el GeoGebra, sinó compartir una sèrie de reflexions sobre l'ús del GeoGebra, de com podem fer servir el GeoGebra a les aules. I he portat, diguem, en el debat, per dir-ho d'alguna manera, doncs una possible classificació. Aquesta classificació no vol ser ni exhaustiva, ni tampoc es disjunta, hi ha elements que pertanyen a diferents parts, a diferents zones, i simplement és una aportació més. Segur que hi hauria aquí més gent que podria, doncs, a posar altres elements. Però m'interessa sobretot l'ús que se'n pugui fer a l'aula. Llavors intentarem, amb el temps que tinc, de desenvolupar només un tast de cadascuna d'elles, i a l'última diapositiva us posaré una adreça on està penjat tot el material, el que veureu i d'altres coses que no veureu. Per tant, si voleu després vosaltres seguir reflexionant, perquè reflexionar vol dir això, estar una estona, no? Doncs podeu tranquil·lament baixar-vos-ho, és un bon cip, i podeu seguir treballant i mirant-ho. Començo per la primera. La primera, com podeu veure, el títol és una miqueta llarg, que és comprovació, visualització, deducció de propietats. Aquesta seria la forma que potser és més coneguda i que és la que trobes més per la xarxa. Són aquelles aplicacions que estan acabades, són tancades, és a dir, per tant, l'usuari no ha de saber GeoGebra en absolut, simplement ha de saber moure uns botons o tocar, unes indicacions o diguem, portar a terme unes indicacions, i per tant, doncs, és el que més es coneix. Jo tinc aquí alguns exemples preparats, simplement és un tast, no el podem desenvolupar massa. Per exemple, aquest seria un cas que segur que ja heu vist molts, es veu bé, no? Sí. Imagineu una situació en què ja s'han construït l'ortocentre, l'incentre, el baricentre, el circuncentre. De fet, amb aquests botonets podem recordar com els han construït. Veieu les mediatrius, les mitjanes, les altures... Però el que es proposa a l'alumnat ara no és això, imaginem que això ja s'ha fet. El que proposem a l'alumnat és que tregui conclusions sobre quines propietats tenen aquests punts. És a dir, què tenen d'especial aquests punts? Clar, si això ho fem sobre paper, poca cosa podríem dir. En canvi, si això ho movem, evidentment, comencem a veure que hi ha punts que es desplacen cap a un costat, cap a l'altre, en funció de què. Doncs aquí està la gràcia, no? Es tracta de manipular un objecte i a partir d'aquesta manipulació treure'n conclusions. Conclusions que poden ser tan senzilles com quan és que el circuncentre surt de la figura? En quin moment es queda sobre un costat? Què passa amb l'incentre i el baricentre? Què tenen en especial l'ortocentre, el baricentre i el circuncentre? Etcètera, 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 etcètera. No vull allargar més. Evidentment, com a postres tenim la recta d'Euler, que sempre la tenim si volem. És un exemple, simplement, veieu, és una cosa que ja està feta, és una activitat que ja està feta, no activitat, construcció, a partir de la qual s'haurà de generar les activitats o l'activitat corresponent. Un altre exemple, ràpidament, podria ser aquest, que és molt senzill. Està agafat, jo el vaig veure per primera vegada, a la pàgina del Manuel Sada, és una pàgina que us recomano i després al final faré les referències, que és molt senzilla, també. Imagineu que l'alumnat coneix la fórmula o sap calcular l'àrea d'un paral·lelogram. I a partir del càlcul de l'àrea d'un paral·lelogram, volem que dedueixi, entre cometes, quina és l'àrea d'un trapeci. Doncs simplement fent aquest gir, ja tenim un paral·lelogram, no? I a partir d'aquí ve tot el raonament que cal fer a darrere. Això no simplement és un petit moviment. Però gràcies a aquest moviment, l'alumnat pot començar, o els hi podem nosaltres, amb un paper dirigit, fent una sèrie de preguntes en les quals se'ls dirà quina seria l'àrea d'aquest paral·lelogram, calcula-la, fixa't que ara serà el doble que tal, etcètera, etcètera, no? I a partir d'aquí surt, no? Aquest seria un altre cas senzill. Un altre que us vull ensenyar
és el següent. Aquest també, és d'alçada, és molt senzill. Estem calculant l'àrea d'un, en aquest cas un octògon, no? Però podria ser un polígon regular qualsevol. El despleguem, no? Una vegada desplegat, queda format per triangles, i si l'alumnat sap quina és l'àrea del triangle, és molt senzill tornar enrere, no? Tornar en banda i enrere. Una visualització, per tant, d'una propietat, que si no es fes d'aquesta manera seria més complicat de fer. Us feu una idea, no?, de què va això, no? Ara us vull ensenyar, també molt ràpidament, uns casos concrets que venen d'un material que el Toni Gomà i jo vàrem estar fent ja fa temps, que era l'estadística a l'ESO. No sé si alguns de vosaltres el coneixeu, que estava fet en aquell temps, estem parlant de l'any 2005, una cosa així, òbviament no estava fet en GeoGebra encara, i estava fet bàsicament amb diferents eines, però feien servir la UIRIS. I el que hem fet ara, sobretot el Toni, s'ha dedicat a transformar les activitats de UIRIS i les empassades a GeoGebra. I aquí tenim un exemple. Aquesta seria l'estimació de la mitjana. Què vol dir això? Vol dir que nosaltres, amb aquestes barres que són de freqüències absolutes, el que fem és que les podem variar, no? Molt bé. Llavors l'objectiu és que l'alumnat sigui capaç de posar la fletxa en el lloc que toca de la mitjana, amb la idea de què significa mitjana des del punt de vista visual. No? Per fer-ho tenim el que anomenem un ajut visual, que és aquest d'aquí. Veieu la balança? Bé, doncs, amb aquesta balança nosaltres podem anar més a la dreta, a l'esquerra, i ens està indicant el pes de les barres. Imaginem que les barres fossin rígides, no?, i que volem fer un equilibri. Aquesta és la idea de mitjana, d'alguna manera, no? I podem anar avant i enrere. És a dir, aquí, això només és l'estructura. Aquí hauríem de fer darrere tota una activitat amb els ítems corresponents i hauríem d'intentar endevinar-la. Que no l'endevinem, doncs aquí es llegeix, diu, has de desplaçar-te més cap a la dreta que més cap a l'esquerra, nosaltres ho podem aconseguir amb les fletxes, més cap a la dreta, més cap a l'esquerra, fins que, molt bé, l'hem arribat a fer, etc. No? Tot això és mòbil, tot això és variable, i a partir d'aquí podem arribar a aquest concepte. Una cosa semblant seria el de la mediana, que és aquest d'aquí. De la mediana el concepte és ben diferent. No es tracta de mesurar el pes de les barres. El que es tracta és de mesurar l'àrea. No? I com a tal, tenim un ajut visual també que ens indica la part blau, no es veu molt, però és blau i vermell, més o menys. La part blava i la part vermella, quina part està. Llavors, nosaltres, amb l'ajut visual o no, depèn del nivell de l'alumnat, podem anar intentant endevinar. Fixeu-vos que quan arriba una barra surt un interrogant, perquè clar, està dintre dels quadres, però no sé quin quadre és, dels quadres ordenats per buscar la mediana, no? Etcètera, etcètera, podríem anar fent fins que la trobaríem, no? Fixeu-vos que aquí m'està dient com està la cosa, no? De tota manera, faig la comprovació i és evident que m'he d'anar més a la dreta, correcte, no? I llavors arribaríem al 50%. Bé, vaig una miqueta més ràpid perquè ja vaig malament de temps només començar. Exemples, són exemples. És una manera de, que estava dient, construccions ja fetes, amb les quals es fa reflexionar l'alumne. I, evidentment, a darrere hi ha d'haver unes activitats i tots uns escrits, o com sigui, preparats a partir d'aquestes. Molt bé. Anem a continuar, ràpidament, a una altra manera de fer servir el GeoGebra, que és construccions fetes per l'alumne. Ara, fins ara, l'alumne no havia construït, l'alumne havia manipulat. Però volem que construeixi també, no? Per exemple, doncs, veureu com ho podem fer. Us ensenyo, vaig directament ja al gra una mica. L'idea és la següent. La meva proposta és poder muntar, com si diguéssim, dos panells, dues finestres paral·leles, de manera que a la part de l'esquerra hi hagi la construcció ja feta. I a la part de la dreta hi hagi el panell en blanc on l'alumne ha d'introduir, ha de fer la construcció. Evidentment, això es pot fer amb els ordinadors 1x1, amb els ordinadors particulars de cadascú, però evidentment també es pot explicar això amb el canó, el projector, o sigui, una cosa no treu l'altra. No? Com funcionaria això? Doncs mireu, ens posem, el GeoGebra té la possibilitat de que amb uns botons que surten de manera automàtica tu puguis repassar una construcció. I si a més li posem una sèrie de comentaris,
fa que l'alumne pugui anar fent, no? Per exemple, això d'aquí no ho faré tot, perquè trigaríem massa. Això és un punt lliscant. Molt bé, doncs ja poso aquí el punt lliscant. Aquest punt lliscant esbrino que ha d'anar des de 0 fins a 15, perquè això ho diu aquí dalt, si ho miréssim, ho podríem veure, etc etc. I aleshores aplica, apareix a la finestra de la dreta, no? La finestra de la dreta, que jo puc moure, un momentet, m'he equivocat, aquí. Perfecte. Ja comença a passar coses rares, però... Bé, és igual. Suposo que no passarà res més. Permeteu que torni a posar-ho en marxa. És el directe. No passa res, això passa a les millors famílies. Aleshores, de manera que pas a pas l'alumnat pot anar construint cadascuna de les coses. Imagineu que ja hem posat els punts lliscants, doncs aquí posem un punt, aquest punt és el primer que posa, després la següent indicació és segment de longitud A, clar, han de tenir-la posat abans, l'havíem posat abans, el que passa és que se'ns ha anat, ens ha fet malbé, però el podem posar, etc. Etcètera, molt bé. Llavors, aquí tinc l'eina que me deixarà moure'l. Exacte. Aquí me diu, segment de longitud A. Molt bé, doncs vaig a la zona de segments i agafo l'eina corresponent del segment de longitud A. És evident que l'alumnat ha de conèixer una mica això. Quines són les eines corresponents. Però bé, és una cosa que ràpidament l'alumne ho va agafant, no? I de mesura que vas fent les diferents construccions, l'alumne podia anar fent la seva construcció de la dreta, amb les eines, un costat i l'altre. Ho deixo així una miqueta en l'aire perquè no vull perdre massa temps. Però és una idea. Les construccions també les han de fer, però clar, les han d'aprendre. Poden tenir una guia i en paral·lel una finestra amb la qual puguin anar treballant. Després podríem passar a una altra de les propostes. Aquesta és també diferent. Ja no és una construcció, ja no és una manipulació, sinó ja és la resolució d'exercicis i problemes. Aquí també l'alumne és protagonista. Aquí es plantegen problemes i l'alumne els ha de poder resoldre. Aleshores, aquí us he posat simplement un exemple d'un problema que jo he vist a diferents llocs. Sé que el Damià Sabater l'ha fet servir alguna vegada i també l'he vist en alguns llibres de test. Es planteja el següent, es veu, no? Aquí hi ha dos camins, són semicirconferències, el camí vermell i el camí verd. I es demana a l'alumne, quin dels dos camins et sembla que és més curt? Quin és el que agafaries per fer un camí, aquest o l'altre? Clar, això, sense cap eina més, doncs el que s'ha de fer és calcular, anar calculant, a veure què passa amb les longituds. Si som capaços d'obrir, d'anar al GeoGebra, s'obrirà la construcció corresponent, aquí el tenim fet, no? Aleshores, gràcies a simplement fer que es vegin totes les longituds dels arcs, que això és tan fàcil com això, aquí tenim tots els arcs, la longitud que tenen. Fixeu-vos en un detall, ui, que surt la lletra pi, és a dir, que fins i tot el programa ho té present, això. O sigui, si realment aquesta longitud és pi, perquè ho és, fixeu-vos que el diàmetre és 2, doncs també ho surt, que pot ser important o no que surti. I aleshores l'alumne pot anar calculant, però també pot començar a veure què passa aquí. Simplement mirant que el camí llarg, bé, llarg, entre cometes, el camí vermell és 15,71, només cal que sumi els altres. Per sumar-ho, simplement aquí, escrivint
DMZ, més F, més G, més tal, sortiria. Jo ja ho he fet abans, perquè surti més fàcil, i ho tinc aquí. Aquesta suma d'aquí, la A, que com podeu veure està definida així com ho veieu aquí, simplement D més E més F més G més H, de la manera més natural, ja tenim la suma. I com podeu veure, evidentment, el recorregut és el mateix. La longitud d'aquest arc gran i aquesta suma d'arcs petits és la mateixa. Clar, a partir d'aquí es poden fer moltes més coses. A veure, doncs, busca un altre, a veure si aconsegueixes que n'hi hagi d'un de més petit. El més intuïtiu és que intentin fer arcs cada vegada més petits, no? I a mesura que fan arcs cada vegada més petits, se n'anaran adonant que sempre surt la mateixa longitud. Per què passa això? Anem enrere, anem a les fórmules, anem a calcular, i veieu que hi ha un factor comú que surt per allà, no? Un factor comú que surt per allà i que fa que tot funcioni. Bé, doncs us un exemple de resolució. Anem avançant. Aquí he utilitzat una paraula que ja ve una miqueta de l'antigó, no sé, els antics informàtics se'n recordaran del que anomenaven micromons. En qualsevol cas, el que jo vull dir és escapçar una mica de la GeoGebra, o sigui, deixar-lo només amb les eines que puguin ser interessants pel nivell, per la situació, per el que es vulgui fer. De passada dic que moltes vegades s'ha parlat, què passa en primària i GeoGebra? Doncs es pot fer perfectament un GeoGebra de primària escapçant les eines que no interessin i deixar només les eines que puguin ser interessants. Ara veureu un exemple, un parell d'exemples de micromons. Aquest primer que us poso és el conegut, els coneguts, geoplans. Els famosos geoplans, que segur que alguns de vosaltres heu fet servir a diferents nivells, però clar, si voleu que els geoplans siguin individuals, han de construir un geoplà per cada alumne. I això a vegades no és possible tenir-los físicament. Llavors, d'aquesta manera tenim geoplans digitals, no? Que és la possibilitat que dona això. A més, és un geoplà que el pots fer més gran o més petit. Que tu pots treballar propietats en geoplà de 6x6, però pots fer també geoplans més grans. I què vull fer amb aquest geoplà? Doncs aquest, fixeu-vos, he escapçat les eines i només deixo que funcionin aquestes eines. Dues de les quals són noves, que les he fetes jo mateix, i que me deixaran dibuixar els triangles d'una manera més senzilla encara, així com estan inicialment. I llavors em plantejo, per exemple, donats aquests dos punts inicials, aquest i aquest, quants triangles, rectangles puc dibuixar que tinguin aquests dos punts com a vèrtexs? A més, això és una bona pregunta, fàcil, en principi, per l'alumnat. Ja en tens un, no? Molt bé, però jo el que vull és comptar-los. Molt bé, el que puc fer és anar variant el triangulet, com vulgui, i anar comptant. Un, dos, tres, quatre, etcètera, etcètera. I ara he de comptar els de l'altra banda, doncs comptem-los, 5, 6, 7, etc. I són tots? Aquesta és la gran pregunta. Ara és quan han de començar a veure que els angles rectes, no cal que estiguin sempre ben posats, entre cometes, no? Llavors han de començar a provar, aquest ho serà, i aquest ho serà, i potser aquest, o potser és aquest. Per què aquest és recte? Pregunta també. Per què? Quina és les inclinacions, diguem-ho així, els pendents, diríem, no? Però les inclinacions de les rectes que fan que això sigui recte. En qualsevol cas, com que he deixat aquí lliure l'eina dels angles, clicant només a dintre me surten els angles, també. Que sempre és fàcil per comprovar en cas que hi hagi una hipòtesi, etc. Si vull començar a treballar amb un altre, només cal que seleccioni i us borri. Les xinxetes estan prou fixes perquè no se'n vagin, com podeu veure. Aleshores, agafaríem una altra eina, per exemple, de les quadrilàters, i podríem fer una pregunta que digués quant de quadrats puc dibuixar en total en tot el geoplà? En faig un, per tenir una idea, i a partir d'aquí puc començar a fer-ne més, si vull. No cal que només en faci un, per exemple, aquí tindria un altre. Etcètera. Espera que no m'ha sortit això bé. Un moment.
etcètera, no? Llavors els podria anar movent, per amunt i per avall, etcètera, no? En fi, eines, són eines. Aquí hi ha la feina després del profe, no? Que el que ha de fer és anar doncs, posant les activitats corresponents per fer-los, no? Bé, una altra possibilitat és crear un micromón que sigui un geoplà isomètric. No entraré molt en detall perquè no tinc temps, però imagineu-vos les possibilitats que té això. Bueno, definim isomètric com un geoplà en el qual a partir d'un punt tots els 6 punts que es tenen al seu voltant estan a la mateixa distància, no? Aquí, per exemple, podem treballar en triangles equilàters, i mentre que allà no podríem. I la pregunta seria, podem treballar en quadrats aquí? No ho sé. S'hauria de veure, no? Aleshores, un altre micromón possible és el següent. Aquest està fet a partir d'una idea inicial d'en Jaume Bartrolí, que era treballar sobre el mapa de Barcelona, sobre el plànol de Barcelona. Això ho va fer en Jaume Bartrolí inicialment, i després l'Antoni Gomà el va acabar de perfeccionar. L'idea és que el GeoGebra també permet, a partir d'imatges, poder incrustar elements matemàtics. I aquí ens trobem en què podem tenir uns eixos de coordenades, que en diem eixos de l'Eixample, es veu bé el mapa, més o menys, que fixeu-vos que el centre està a la plaça Universitat, no? Hauríeu de veure exactament quins són els eixos aquí, no? Mirar quins carrets són. En qualsevol cas, a partir d'aquí, si es busca la graella de l'Eixample, la graella està pensada en illes de l'Eixample. És a dir, les coordenades, per tant, estaran pensades com illes de l'Eixample. Tinc el punt per aquí dalt. Ara no el veig. En qualsevol cas, aquí podem estar comptant, a veure, cada punt... Ah, sí, aquí el tinc, espera, perdó. Que m'estava anant. Aquest punt d'aquí, per exemple, aquest punt, com podeu veure, puc córrer, puc fer córrer, i a la Pedrera. Quines coordenades està a la Pedrera? No sé si es veu, però aquí diu 36. 36 què vol dir? 3 illes a la dreta, a partir del centre de coordenades, i 6 per amunt. Clar, de cara a l'alumnat no seria qüestió d'ensenyar això, sinó seria el contrari. Nosaltres no li deixem veure els eixos les coordenades, sinó que els diem, a veure, la Pedrera, quines coordenades creus tu que tindria a partir d'aquests eixos, etcètera, etcètera. Anant una miqueta ràpid, us diré que podríem posar també uns altres eixos, que serien els eixos nord-sud, perquè hi hauria zones de Barcelona que ja no són de l'Eixample i no podríem comptar per cantonades. I aquí tenim uns altres eixos, els més astronòmics, no? Que serien els de la Meridiana i del Paral·lel, evidentment. I a partir d'aquí doncs, podríem també treballar amb els dos tipus de coordenades alhora, si volem. Les grogues serien d'aquest tipus i les altres serien d'aquest altre, etcètera. Bueno, vaig un poc més ràpid perquè si no, no arribarem. Només us ensenyo una simulació, perquè això és l'altre tipus. Simulacions, podem fer simulacions també. Simulacions de coses físiques, de coses reals, que si les haguéssim de fer amb material, que també s'han de fer, potser serien més costoses. Per tant, també serveixen com a models de materials. Per exemple, aquí teniu una simulació feta, està en el treball, en el curs de formació de GeoGebra. Això ho va fer concretament, sobretot, el Toni Gomà. Jo també participo amb ell en aquesta activitat. I aquí veieu com podem simular el llançament de punts en una mena de cartó que hi hagi un arc. I volem veure quins són els que queden dintre del blau i quins queden fora. No? Aleshores, fixeu-vos el que passa. Això són les freqüències absolutes. Ai, perdó, les freqüències relatives, evidentment. Les freqüències relatives. Aquí té el problema que a vegades, si no ho pares a temps, torna a començar, però bueno, això és fàcil d'evitar. Aleshores, fixeu-vos el que està passant, és el que s'anomena la llei empírica de l'atzar. Si jo, a més, li faig visible la probabilitat, i ho anem repetint, diverses vegades, perquè la gràcia de la simulació és que no sempre sortirà el mateix, evidentment, no? Ara, per exemple, és un altre cas, i es desenvolupa d'una altra manera. Suposo que enteneu els eixos quins són, no? Evidentment,
estic calculant la freqüència relativa de que els punts quedin dintre la zona blava, llançats a l'atzar, etc. Aquest és un que potser ja molts coneixeu, perquè el vàrem fer servir per Eratòstenes per l'any passat, quan vàrem fer activitats del tipus de buscar el radi de la Terra i coses d'aquestes, l'any Eratòstenes que va ser el curs passat. Aquesta és una simulació que jo vaig fer pel meu centre i és per simular com arriben els rajos de sol a la Terra en funció del calendari. No? Veieu el que està passant? Veieu com a mesura que anem avançant cap a l'estiu, ara estaríem més o menys per aquí, no? Els rajos com estan entrant. Bé, doncs d'aquesta manera, i movent aquest punt, van sortint una sèrie d'angles, una sèrie de situacions que planteja als alumnes una sèrie d'activitats. Estem simulant, no ho podem fer de veritat això, estem simulant a partir d'aquesta simulació, doncs podríem treure conclusions. Ja acabo, eh? Per acabar, l'última que estic, us estic ensenyant és la possibilitat que el... Un moment, que vaig massa de pressa ara. Que el GeoGebra pugui generar exercicis aleatòriament. És a dir, a vegades a l'alumne li falta practicar i a vegades si li posem una fotocòpia amb exercicis no en té prou. Llavors, el GeoGebra pot generar aleatòriament exercicis, repetició d'exercicis. Per exemple, aquí teniu una cosa que ja heu vist abans, que és aquella activitat amb les mitjanes. Però és que resulta que vull que practiquin més i vull que siguin aleatòries. Molt bé, simplement tocant a l'F9, cada vegada se'n genera una distribució nova. I cada distribució nova és un exercici nou que serveix per fer repeticions sobre conceptes que potser no estan ben agafats. Això serveix també pel tractament de la diversitat. No tothom arriba al mateix lloc, al mateix moment. Per tant, hi pot haver alumnes que necessiten fer més repeticions que d'altres. Si tenim els ordinadors de manera individualitzada, uns ho repeteixen més i els altres menys. N'hi ha més, eh? Però només us poso aquests. Bé, en definitiva, ja acabo ara de veritat. Conclusions. Bé, mireu, és evident que el GeoGebra va molt bé per tot això que estem fent. No? No cal que jo ho digui, però penso que vosaltres ja ho veieu. No? A més, volia demostrar, i no sé si ho he aconseguit, que hi ha moltes activitats diverses. No cal fer sempre les mateixes. Hi ha moltes possibilitats, i d'altres. Penseu que només m'he limitat majoritàriament a continguts de primer d'ESO. Però penseu, bueno, jo personalment el faig servir per tot arreu, a batxillerat també, tota la part de derivades, tota la part de funcions també es poden treballar, evidentment, amb GeoGebra. L'altra qüestió és que precisament el projecte 1x1 penso que també són aquestes vides creuades que abans havíem parlat. S'avenen molt bé, perquè és un recurs molt útil per estimular el treball indagador, he volgut dir indagador, de l'alumnat. Perquè pot anar fent proves. No cal que sigui el profe només que ho faci, sinó que l'alumne pot anar fent proves. I també és important que des de molt, molt aviat l'alumne es converteixi en usuari del GeoGebra. Cosa que no és gens difícil. L'experiència és que a un alumne li fas una o dues sessions màxim perquè vagi coneguent on estan les eines i la facilitat que tenen ells per aquestes coses no hi ha cap mena de problema. Molt bé. No he volgut deixar de citar algunes referències. Aquí les teniu, no cal que les comenti massa perquè us ho podreu baixar. Són poques, n'hi hauria de moltes més. Simplement són coses que realment m'han servit per elaborar això. La pàgina de Monassada, totalment imprescindible. Jo quan vaig començar amb el GeoGebra l'any 2004-2005, la primera pàgina que vaig veure era aquesta. Aquesta és la base de tot per mi. Aquí també vull citar un article molt, molt interessant del Toni Gomà, que va ser la conferència que va fer a la segona jornada internacional de GeoGebra, molt interessant, sobre el GeoGebra com a complement al treball amb materials, això que dèiem de les simulacions. El curs de GeoGebra que us deia, que allà hi ha de tot, una mica, la meva pàgina, si us pot interessar, per veure algunes coses que tinc allà penjades, i per acabar, la pàgina de l'Associació Catalana de GeoGebra, que ja sabeu que existeix, i allà, doncs, en fi, sereu tots molt benvinguts. Simplement us recordo que aquí teniu, us ho podeu apuntar, aquí teniu tot aquest material amb un CIP.
Tot, és a dir, fins i tot coses que no he tingut temps d'ensenyar. Aquí teniu tot una carpeta i tranquil·lament us ho podeu vosaltres baixar i fer servir allà on vulgueu, evidentment. Això és ben lliure, només faltaria. Doncs que us vagi bé el GeoGebra i moltes gràcies. Hi ha preguntes? Hi ha preguntes?